Quant temps fa que està format el grup? Doncs des del 2008-9, des del 2009 crec que va ser, doncs mira, 7 anys fa. Quants membres el formen en l'actualitat? Ara m'has pillat, Però jo crec que entre anades i vingudes crec que són 24, més o menys, 24, sí. Tothom pot ser del grup? Sí, jo crec que sí, en aquest aspecte crec que si tu li poses ganes, li poses entrega, acabaràs aconseguint tocar i estar al mateix ritme del grup. Perquè has de posar moltes ganes i hi ha hagut molta gent que ho ha intentat i ha vist que no era... que potser que no volia travessar aquest camí d'esforç i per tant no ha acabat marxant i ja està. Com es crea la música i la coreografia que feu? És a dir, la música, nosaltres normalment el procés és algú té una idea, llavors la porta aquí, en comú, la resta improvisem, traiem una cosa nova i a partir d'aquí, quan ja tens la música creada, vas tocant i fins que algú fa un pas a un costat i diu aquest pas m'ha agradat i ara un altre fins que intentem crear una coreografia. Però bueno, costa. Entre tots. Entre tots. Vas entrar en el grup? Doncs jo vaig entrar quan vaig venir a viure a Corbera, que va ser l'any 2008, i llavors a partir d'aquí em vaig ficar en el grup de timbalers de la Penya del Corb i entre uns quants vam tenir la idea de crear un grup de batucada perquè havíem anat a moltes sortides per tota Catalunya i anàvem veient grups de batucada i tal, i llavors la Gemma i el Marcel principalment, que són dos membres que ara actualment estan vivint fora i per tant no poden tocar amb nosaltres, van decidir crear el grup i ens van demanar uns quants si volíem col·laborar i des del principi fins ara. Vaig entrar fa 7 anys, juraria, no me'n recordo, quan tenia 13 i ara en tinc 20, sí, 7 anys, perquè estava als timbalets de la Penya del Corb i es va crear aquest grup i llavors doncs em vaig apuntar. Doncs jo vaig entrar de molt petit, no recordo els anys que tenia, però vaig entrar perquè hi havia el grup de timbalers de la Penya, en el qual ja estava, i es va formar el grup de batucada i a poc anava apareixent els assajos i cada cop m'agradava més, cada cop tocava més instruments i al final doncs em van acabar acceptant i aquí estic, no recordo quants anys tenia, però ja fa un temps. Doncs vaig entrar perquè primer em van incitar a entrar a la Penya del Corb i els meus amics en formaven part, la meva parella en formava part i em van engrescar. I bueno, a partir d'aquí anant als assajos, a veure els meus amics, com tocaven, i mira, una cosa porta l'altra, et convencen que entris, falta gent i ens acabem animant. Doncs jo, al principi era un diablet de la Penya del Corb, em van preguntar si volia entrar als timbalers, vaig dir que sí, va passar un anyet o així, van haver-hi unes quantes baixes a la Maisky Samba i em van preguntar si volia entrar, i jo encantadíssim. I ara ja porto 3 anys amb aquest començant. Per tu qui és el més esbojarrat? El més esbojarrat? Doncs mira, suposo que com a director el més desobedient per mi és el Raül. Jo crec que és el Raül, sí. El més esbojarrat? No n'hi ha un de sol, més d'un. El Ferran, el Lolo, no sé, és que en tenim uns quants, cadascú a la seva manera. Hi ha uns quants, el Ferran sobretot, és el que tenim tots aquí com el més boig. La Marina també, que toca el repenique, és una noia bastant mogudeta. I bé, aquests dos. No et sabria dir. Entre tots, quan ens ajuntem, és com a veure qui la fa més grossa moltes vegades. La gent més tímida, de vegades, pot ser la que més et sorprengui. Bueno, podríem dir-ne que hi ha més o menys una cada veu, no? El Ferran és el que més dels dibuix i dels surdos, també està el Christopher, que té tela també, a davant l'Sky, la Marina...
Sí, és que és molt avorrellat. I, bueno, ja... S'ha de portar el ritme a la sang. A veure, jo crec que ajuda moltíssim dur-lo a la sang, però penso que és una activitat que pot fer qualsevol si li posa ganes i entrega. En part sí, però en part no, vull dir, no som cap grup professional ni res per l'estil i aquí la majoria no sabem de música, estem aquí i ens ho passem bé, que és el més important. Sí i no. Si el portes és molt millor perquè et deixes anar i et deixes portar, però si no l'acabes recollint en qualsevol lloc. Tenim gent que li costa molt, m'incloeixo, moure's i ballar i a poc va sortint el tema, et deixes portar. En certs instruments més que d'altres, jo penso, perquè entre tots formem les cançons, però, per exemple, els repeniques, que són els instruments que guien a tots els altres, tendeixen més a la improvisació, llavors penso que aquí sí que es necessita tenir un ritme a la sang. Sí, en part sí, en part no, no? Si el portes, tens aquest avantatge i si no, t'has d'esforçar per aconseguir les metes. Improvisar o planificar? A mi m'agrada planificar, sobretot m'agrada planificar en quant a dinàmica de grup en general. En lo musical penso que el tema d'improvisar té una màgia que és completament necessària per qualsevol grup d'aquest estil. Aviam, jo crec que a priori intentem planificar, tema de sortides i tal, però sempre acaba de venir algun que altre imprevist. Intentem planificar, sempre s'intenta planificar, però molt sovint acabem improvisant, tot i que és això, ho intentem. En general, els instruments estem bastant planificats i tenim els nostres temes, però les persones que ens guien tendeixen a improvisar. El que passa és que nosaltres sabem interpretar aquesta improvisació. Per mi és més important planificar, però improvisar també té tela. Vull dir, improvisar mola, encara que planificar està bé. Quina ha sigut la teva actuació que recordes amb més carinyo? La que recordo amb més carinyo segurament seria la de Sant Cugat, el concurs de percussió que vam quedar segons, i absolutament totes les empalmades perquè és com la culminació d'un procés que portes fent tot l'any, de preparar-te coses noves i tal, i quan surts allà al porxo del Jaume Balmes, rebentes allà tot el que pots amb tot lo nou. Ja has arribat a emocionar-te en alguna actuació? Sí, clarament. Les empalmades, en general, són les millors de l'any, crec jo. I en alguna actuació t'has arribat a emocionar? A l'empalmada, clarament. Abans de sortir sempre estem allà fent el corrito, el ritual d'iniciació i és bastant emocionant. No allò de plorar, però sí. Amb més carinyo, doncs mira, una que vam fer a Sant Cugat, vam fer un concurs de batucades, participàvem 4 o 5 batucades, en el qual vam estar gairebé 2 o 3 mesos preparant un lluïment, que era barrejant diferents cançons i tot això, i la recordo molt de carinyo perquè és un procés que vam començar des de zero i que vam acabar, per cert, guanyant el segon premi de la batucada. Has arribat a emocionar-te en alguna actuació? Sí, les que recordo més emoció són les empalmades d'aquí Corbera. Els moments del principi són els més emocionants de la temporada. Les empalmades que fem a la festa major són molt motivadores, tens tot el poble que t'està donant suport i tot,
Però bueno, sí que vam fer un concurs a Sant Cugat que ens vam preparar durant molt de temps i vam quedar segons, va ser un bon premi perquè bueno, va suposar un subidon en general pel grup. Has arribat a emocionar-te en alguna actuació? Una mica. Doncs... Bueno, hi ha unes quantes, però la que més jo crec que la meva primera empalmada, perquè vaig estar nerviós durant tota la nit fins que va arribar el moment i vaig donar-ho tot. I t'has arribat a emocionar en alguna actuació? Sí, en unes quantes. A mi m'encanta tocar. ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Vale!